primer lloc, degut a la preocupació envers els tamanys del seitó i la sardina, degut al baix preu d'un peix de qualitat com és el nostre seitó i sardina de Tarragona i província, degut a quasi els inassistents guanys dels armadors i mariners, pescadors tots plegants a la costa tarragonina, en primer lloc, demanem que es realitzi un estudi exhaustiu biològic del que està passant a les nostres aigües de Tarragona, és a dir, del Mediterrani. En segon lloc, instar el govern de l'Estat espanyol i el govern de la Generalitat que articuli els mecanismes corresponents per fer efectives les ajudes econòmiques i socials necessàries pels mariners i armadors, per pal·liar tots aquests efectes mentre s'investiga les causes del que està passant. I per concloure, tot i així és molt greu per aquest sector, per la nostra gent que vol seguir visquent de la pesca del peix blau, de Tarragona, del Mediterrani. I acabem dient, administracions, escolteu-nos, no ens deixeu morir.